Poema que s'autoafirma i per això mateix es nega a si mateix, en l'afirmació radical que suposa el no. Tot llegint Emanuele Severino, canviant, infinitament canviant, surt de casa. I cada matí és cada matís, és un etern i en fila, carrer amunt. La nit roman, roman la identitat. En arribar a casa, en què rau la nit que ve, obre un llibre a les palpentes. És la mateixa nit la que ve, encén el llum, eternament en el cercle d'aparèixer, i llegeix el poema present. Només allò que roman pot canviar.